L'exalcalde de Sabadell, Matías Sarracán, ha declarat aquest dimecres en el judici per l'1 d'octubre. Sarracán ha arribat acompanyat pels companys de la Crida. Els jutjats l'esperaven un centenar de persones per donar-li suport. Entre elles hi havia la presidenta suspesa del Parlament, Laura Borràs, el conseller d'Interior, Juli Fernández, o els portaveus de Junts i Esquerra a la ciutat, Lluís Matas i Gabriel Fernández. No ens trauran la il·lusió i la convicció democràtica d'aprovar-ho i provar-ho fins a aconseguir-ho, perquè en qualsevol estat democràtic ha de ser possible exercir el dret a l'autodeterminació. I per això seguirem. Recordem, quan anem a la una, som invencibles. Només ens cal recuperar la confiança. El judici ha arrencat amb un fet inesperat. La jutgessa no ha permès procedir l'acusació particular de l'advocat Jesús Gordo Gavilanes, ja que no hauria acreditat la presentació de cap querella. Així doncs, l'exalcalde de Sabadell ha contestat les preguntes de la Fiscalia i la seva defensa. Matías Sarracán ha defensat que, tot i haver aprovat un decret en suport al referèndum, l'Ajuntament no va continuar col·laborant un cop suspesa la llei aprovada pel Parlament de Catalunya. La fiscal ha posat part del focus en l'assumpció de les competències d'educació, participació i cultura. Sarracán ha assegurat que ho va fer amb l'objectiu de gestionar de la millor manera possible una situació molt complexa. En qualsevol cas, la defensa ha argumentat que no va desobeir en cap moment l'ordre del Tribunal Constitucional, ja que ningú va demanar autorització per obrir els col·legis. El tinent d'alcalde i regidor d'Educació de l'època, Joan Berlanga, ha estat un dels testimonis. Berlanga ha recordat que el govern municipal no sabia d'on van sortir les urnes del referèndum de l'1 d'octubre, al igual que la policia. A més, ha assegurat que l'Ajuntament no va destinar cap recurs a la seva celebració. Qui fou responsable de l'Oficina d'Atenció al Ciutadà, Assumpció Puig, també ha declarat com a testimoni, explicant com es va procedir en l'entrega de cartes i correus electrònics a l'alcalde durant aquells dies. Felip García, cap de la comissaria dels Mossos d'Esquadra, ha estat el darrer a declarar. Ha explicat que en els dies previs van rebre l'ordre de localitzar locals on es duguessin a terme preparatius per la consulta, però que el que es van trobar a les escoles van ser actes festius i lúdics amb nens i nenes. Tot i això, la Fiscalia ha mantingut la petició d'una multa de 15.000 euros i la inhabilitació per exercir un càrrec públic electe. El seu advocat, en canvi, ha demanat l'absolució de l'exalcalde en considerar que no va desobeir en cap moment.